The Mandalorian és la primera sèrie live-action de Disney Plus i Star Wars, creada per Jon Favreau i Dave Filoni. Quan es va estrenar el 2019 es va considerar una de les millors històries situades a l'univers Star Wars. Tot i això, la recent tercera temporada no ha tingut el mateix èxit. I com que aquesta tercera temporada ha acabat fa res, i Lucasfilms fa poc ha fet una convenció on ha explicat els seus plans futurs, he decidit fer una retrospectiva de la sèrie en general, destacant els seus punts més àlgids, però recordant els seus punts més baixos, també. La primera temporada és molt bona. No tinc gaire cosa més a dir. Vull dir, és molt bona. I ja està. La història d'un caçarrecompenses sobrevivint a una galàxia perillosa mentre protegeix una gran oportunitat de merchandising. Tothom pot veure aquesta història, tothom s'ho pot passar bé veient-la, no fa falta tenir un gran coneixement sobre l'univers de Star Wars, sobre quan està situada. La direcció i l'atmosfera són sorprenents, perquè sí, hi ha elements que reconeixes de Star Wars, però en general no sembla Star Wars, sembla més aviat el que va influir Star Wars. Westerns clàssics, pel·lícules de samurais, serials dels anys 50... En general és sorprenent que una sèrie sigui tan bona, perquè estem seguint a un personatge que té un casc posat tota la sèrie, no veus la seva cara mai, i va acompanyat d'un titella. I et preocupa. Així que, molt bona feina. Més, si us plau! Poc després van estrenar una segona temporada que tampoc està malament, però no arriba a ser tan bona com la primera. El principal problema d'aquesta temporada és que, bé, la sèrie ha tingut èxit, cal convertir-ho en un generador de spin-offs i cameos. Hi ha molts personatges que representen que han aparegut anteriorment a pel·lícules o a sèries i que has de reconèixer, però si no has vist aquestes pel·lícules o sèries, doncs... Ok. En altres paraules, adeu a la principal fortalesa de la primera temporada. Anem a desengranar aquests cameos, anem a parlar un per un. De millor a pitjor. Bo-Katan és, en la meva opinió, el millor d'aquests personatges secundaris que representa que ja has de conèixer. Justament perquè la tracten com un personatge que no hauries de conèixer. Quan apareix per primer cop, no apareix així de sobte i tu t'has agradat. Oh, Déu meu! És aquest personatge de la sèrie de Clone Wars! No he vist Clone Wars. No reaccionaré així. El primer que fa és treure's el casc. Dius, ué, això és sorprenent. Perquè se'ns ha dit que els mandalorians no es treuen mai el casc. I aquesta tia és una mandaloriana. I el primer que fa és treure's el casc. A més, la seva subtrama es basa en elements que s'han donat a la sèrie. En fi, que aquest és el personatge que menys em molesta. Següent. Part de la gràcia per mi de la primera temporada és que s'apartaven bastant de la Força i els Jedi i els Sith i tota aquesta gent tan pesada. Tot i això, tampoc em molesta que hagi aparegut Ahsoka, perquè el capítol on surt està ben fet i perquè ajuda a entendre els personatges que estem seguint. L'únic que em molesta d'aquest capítol és que es nota una mica massa que estan preparant un spin-off. Acaba una lluita i diu, on és Thrawn? I sí, representa que jo hauria d'estar dient oh, Déu meu, estan parlant de Thrawn! Però és que tampoc sé qui és Thrawn. Fet em fa gràcia perquè ni tan sols aprenem on és Thrawn. On és Thrawn? Acaba l'escena. Com la p***, tinc curiositat per saber on és aquest tio. Aquest robot sortia a la pel·li original. És el que explota. Uau. Ara comencem amb els personatges dolents. Ara comencem amb els personatges que em molesten. I el primer de tots és aquest imbècil. Boba Fett és el contrari que Bo-Katan. Recordeu quan us he comentat Bo-Katan ens genera una impressió només aparèixer? Aquest tio no. Aquest tio apareix, no fa res i ja representa que s'està dient oh, Déu meu, és Boba Fett! No m'importa Boba Fett, he de dir. La seva personalitat, vull dir, segueix sent la mateixa. No feia res a les pel·lis originals, segueix sense fer res aquí. I el que més em molesta és que és el cabron aquest és el personatge secundari que surt a més capítols. Surt a 3 capítols.
I no aprenem res d'ell. L'únic que el redimeix, en la meva opinió, és que no és el pitjor d'aquests cameos. Què és això? Què nassos és això? Vull dir, sí, és impressionant que una cara generada per l'ordinador es vegi així, però encara es nota! Aquest render va fer que no em prengués seriosament al final. A més, l'argument de sobte acaba. De sobte. L'argument era la relació entre Din Djarin i Grogu i ara s'han separat. Bé, suposo que no tornarem a veure aquests personatges. The Book of Boba Fett és de lo pitjor que he vist en els últims anys. Començar a ampliar aquest univers amb un spin-off així és vergonyós. Primer de tot, Robert Rodríguez, què collons t'ha passat? Vull dir, jo no em considero un fan de Robert Rodríguez. Però aquest home sap dirigir acció? A qui no us sembla? Hi ha escenes d'acció que són vergonyoses. Les millors escenes d'acció són a capítols que no va dirigir aquest tio. Cap personatge és interessant, tots són com tios molt xungos, saps? I molt durs. El món és ridícul. És que... No podem tornar a veure The Mandalorian. The Mandalorian era divertit. Què? Aquest és el plot twist que no m'esperava, ni jo ni ningú. De sobte, aquest spin-off dedicat a Boba Fett dedica un capítol sencer a Din Djarin, el Mandalorià. I és el millor capítol de la sèrie. Em sorprèn molt que Bryce Dallas Howard sigui la directora d'aquest capítol i que ho hagi fet tan bé. Va dirigir alguns capítols de Mandalorian, que són els que més m'agraden, de fet. I sí, entenc que és filla de Ron Howard, que és un bon director, però em sorprèn que la noia de Jurassic World sàpiga dirigir tan bé. Si us plau, que algú li doni més pasta i més projectes a dirigir, perquè jo els veuria. Però després d'aquest episodi ben escrit, ben estructurat, ve un altre capítol que és un caos molt poc interessant. No hi ha res allà. L'únic que hi ha és tothom. Surt Din Djarin, surt Ahsoka, surt Grogu, surt el deepfake, surt el sheriff aquell de The Mandalorian, surt aquest tio que no sé ni tan sols qui és, i fins i tot, aquest cameo us farà molta il·lusió. Surt Boba Fett. Sí, Boba Fett està fent un cameo a la seva pròpia sèrie. I després arriba l'últim capítol, que és horrible. L'acció és dolenta. Els diàlegs són dolents. Els personatges no m'interessen. Però molt pitjor que tot això, agafen el final de The Mandalorian i el desfan. Recordeu que la primera temporada de Mandalorian va tenir èxit justament perquè no calia haver vist més coses de Star Wars per passar-t'ho bé? Doncs Disney sembla que no, tu! I això fa com... En el moment que estic gravant fa una setmana que ha acabat la temporada i m'ha deixat indiferent. Primer de tot, els primers capítols són un caos, perquè l'argument ja ha acabat. I a més triguen molt a presentar-te l'argument d'aquesta temporada. I vaig a dir-ho clarament. No m'importa Mandalore. Tot el que havien de fer era un canvi molt senzill. Què és? No sé si recordeu els primers capítols. Din Djarin ha d'anar a Mandalore per banyar-se en les aigües, per recuperar el seu honor. I si agafem aquest argument i l'unim a la reconquesta de Mandalore, fem alguns canvis a la sèrie, a les coses que s'han dit abans. En capítols anteriors s'havia dit que Mandalore estava abandonat, que Mandalore estava destruït i l'atmosfera era tòxica. Traiem això, eliminem tot això. Diem que està destruït, que s'hi pot viure, però està ocupada per imperials. Din Djarin ha d'aconseguir convèncer a gent, a diversos grups de mandalorians, perquè s'uneixin a ell i vagin a reconquerir Mandalore per tal que ell es pugui banyar en les aigües. És a dir, no creu en el sabre fosc, però està utilitzant el poder que li dona per aconseguir aquest objectiu, i això crea tensions amb Bo-Katan, perquè Bo-Katan creu que aquest sabre li pertany. I ella vol ser la líder dels mandalorians, i està veient com aquest tio està utilitzant aquest poder. I a més, ja que estem fent canvis en altres temporades,
agafem Book of Boba Fett i traiem això del final. Traiem que al final Grogu i Din Djarin s'uneixen. I això permet que aquesta temporada hi hagi una subtrama que sigui, bàsicament, Din Djarin enyorant a Grogu. I la temporada acaba amb Grogu tornant amb Din Djarin i Din Djarin adoptant-lo com a fill, que és el que passa a l'últim capítol. He de reconèixer, la temporada va millorant mentre avança, però tampoc és gaire interessant. Però hi ha una cosa que passa en l'últim capítol. Hi ha un moment que Din Djarin mira Grogu i li diu hem d'aturar el dolent ara perquè si no pararà de perseguir-nos i d'intentar separar-nos i... Segur? S'ha passat mitja temporada a presó i després d'escapar-se no ha fet res per intentar tornar a segrestar Grogu o res, vull dir... Em sorprèn molt perquè des de la primera temporada van agafar Giancarlo Esposito, que no és exactament un actor poc conegut, per tenir-lo com a 2 capítols cada temporada i que no faci res. Això fa que aquest tio, que bàsicament està fent el mateix personatge que a Breaking Bad, no me'l prengui seriosament. Vull dir, no m'estic prenent seriosament el dolent d'aquesta sèrie, i menys quan descobreixo que el seu pla malvat era fer clons d'ell mateix amb l'ADN de Grogu per tal de que puguin controlar la força. Això és molt estúpid. Ah, sí, també li donen una armadura de Power Ranger, perquè... per què no? Insisteixo, no és que aquesta temporada no m'hagi agradat. És que m'ha deixat indiferent. Fa poc, Jon Favreau va confirmar que hi haurà una 4ª temporada i a partir del final d'aquesta última temporada puc imaginar cap a on anirà i sembla millor que el que acabem de veure. Això, un guerrer mandalorià anant d'aventures episòdiques mentre cuida d'un infant. Amb això em sona d'alguna cosa. I fa unes setmanes Lucasfilms va confirmar que Dave Filoni dirigirà una pel·lícula que conclourà aquest univers serial post-imperi. Això significa que serà una mena de crossover entre Mandalorian, Book of Boba Fett, la pròxima sèrie d'Ahsoka, potser alguna cosa més. I aquesta idea no m'agrada gens. Jo sóc dels que va començar a veure The Mandalorian perquè pintava bé i perquè semblava una sèrie diferent, però ara resulta que al final de la sèrie serà una pel·lícula on tornarà a aparèixer Boba Fett. Yay. Segurament veuré les pròximes temporades de Mandalorian. Potser veig Ahsoka si em diuen que està bé. No penso veure cap més temporada on Boba Fett sigui el protagonista. I aquesta pel·lícula final... no ho sé, ja veurem. La que sí que vull veure és la pel·lícula que està preparant James Mangold. Aquesta pinta bé. En fi, moltes gràcies per veure aquest vídeo i aprofito i us comento que estic preparant un projecte relacionat amb aquest canal de YouTube que em fa bastanta il·lusió. Anireu rebent novetats sobre el tema mentre el temps avanci. Ens veurem pròximament. Adéu!